Sample es va fundar el setembre del 2002 i tan bon punt vam encetar l'aventura vam anar, diríem, a instal·lar-nos a l'incubadora d'empreses de l'IMPEM de Mataró, no? Amb la sort de poder guanyar l'edició, en concret la segona edició dels premis. Nosaltres sempre diem que des del punt de vista econòmic és un premi que no et suposa un canvi substancial de gaires coses, no? Sobretot va ser un plus d'il·lusió, un plus de refermar-te, de sentir-te que això tenia sentit, que ens va carregar les piles d'alguna manera, no? Estem molt agraïts i pensem que ens va fer una empenteta, si més no emocional, molt important. No? El nostre projecte inicial d'empresa estava sobretot enfocat en el món de l'enginyeria. És a dir, nosaltres de formació tots dos som enginyers del món de l'electrònica i la nostra idea inicial era poder donar serveis a empreses que no tinguessin o no disposessin del recurs de desenvolupament electrònic, doncs que nosaltres els hi poguessin oferir. El que passa que amb el temps, això també, clar, toques molts sectors, toques molts àmbits diferents i al final sempre acabes trobant una cosa que dius, aquesta és potser allò que estàvem esperant. Arrel de la crisi passada vam fer dues coses. Una, obrir el mercat, obrir-nos internacionalment i començar a treballar en un sistema de telegestió enfocat al sector residencial. Estem il·lusionats, pensem que hi ha molt de camí, pensem que hi ha un mercat global molt important i per sort a dia d'avui tenim una cosa molt important, que és marca, no?